tan jóvenes soñaba yo y soñabas tú. Y fue la verdadera razón de mi vida, nuestro sueño sin temor. Los jóvenes quieren ser felices, los jóvenes buscan la amistad y al fin son de la vida el lugar que prefiero porque tienen la verdad. Y brilla ya en tus ojos la felicidad de verme aquí junto a ti. Qué alegría siento en mí, joven. Somos aún tan jóvenes, el tiempo sigue sin pasar y son tus besos y tus recuerdos que vuelven y que guardan nuestro amor. Tan ansioso de abrazarte como ayer y tan loco por tenerte, tan febril, tan impaciente como ayer. Quiero amarnos tan a ciegas, sí, besar tus manos, tocar tu boca, sentir tu piel y revivir en nuestra cama el dulce drama de tu cuerpo yéndose. Tú eres agua y yo soy fuente y fluyo con tu corriente yéndome. Quiero amarnos tan a ciegas, sí, besar tus manos, tocar tu boca, sentir tu piel, porque sin ti seré. Tendré nada mío. Tú serás la ola que se pierde tan sola. Mal herido, mi corazón ha perdido ya la razón. Y es que si no vuelves más, siento que voy a volverme loco, loco por verte, besar tus manos, beber tu boca, comer tu miel. Y para siempre, eternamente, serás un río que se aleja del mío. Yo seré la ola que se quiebra tan sola. Thank you.
16 almas y un sueño, muchos miedos que contar. Dando pasos conseguimos que se hiciera realidad. Llegamos con las maletas, una meta que alcanzar. Y una caja de canciones que no dejan de sonar. Y cuando pienses que no puedes más, grita fuerte y lucha hasta el final. Seré tus alas, tu vuelo, no mires al suelo. Y siente que la música nunca te
Antes de los 20, dicen que se vale tener delirios de delincuente. Robar corazones, pero también ver lo que se siente. Y ay, qué mal se siente. Sin que me arrepienta, quiero enamorarme más de mil veces, perder la cuenta. Volver a distinguir mi media naranja si ella me encuentra, si por fin me encuentra. Quiero vivir un poco más, quiero gritarlo una vez más. Y por hacerlo todo siempre a mi manera, sé que me recordarán. Quiero vivir un poco más, quiero gritarlo una vez más. Y por hacerlo todo siempre a mi manera, sé que me recordarán. Quiero vivir un poco más, quiero gritarlo una vez más. Y escribir los recuerdos que ni el tiempo quiere atreverse a borrar. Yo sé que es cierto. Que perder, volar con el viento y sentir que se para el tiempo, y pintar el momento y las nubes ir persiguiendo, saber cantar, pasarlo bien, ir por las calles sin querer, volar con el viento y sentir que se para el tiempo, y sentir que se para el tiempo. Que perder, volar con el viento y sentir que se para el tiempo. Quiero más, ni un minuto que perder. Volar con el viento y sentir que se para el tiempo. Y pintar el momento y las nubes ir persiguiendo. Saber cantar, pasarlo bien, ir por las calles y querer volar. Con el viento y sentir que se para el tiempo. Sentir que se para el tiempo. Saber cantar, pasarlo bien, ir por las calles y querer volar. Con el viento y sentir que se para el tiempo. Yo sé que estás ahí, imaginando cómo despertar. Si lo puedes sentir, es porque esto acaba de empezar. Si la llevas a bailar, no necesita ni una palabra más de hacerse de rogar.
Autoritats, senyores, senyors, molt bona nit. Quan arriba el mes de maig, el soroll dels coets i el sonor volteig de les campanes llancen a l'aire la notícia gojosa de que Vila-real està en festes, que un any més la nostra ciutat s'apresta a celebrar la festa sempre alegre del seu patró, Sant Pasqual. Arriba maig, soroll de coets, de volteig de campanes, una notícia, com diem, joiosa. Vila-real està en festes. El seu protagonista, Sant Pasqual. Vila-realens amb Sant Pasqual al cor. El nostre patró ho és també de moltes localitats espanyoles i americanes, fins i tot d'Àsia, dels congressos eucarístics, dels pastors, de la Casa Reial d'Espanya i de la diòcesi de Segorbe-Castelló. La festa, en el sentit més popular i més ampli de la paraula, és el que demana i el que sent el nostre poble avui i ara, i aquest aire popular és el que presideix aquesta nit, aquest escenari. En el cor de tots els de Vila-real hi ha una flama que ens fa sentir ja el calor de les nostres festes. Però abans que esclaten els trons, que voltegen les campanes, que la flama encenga la foguera, que les penyes festeres tinguin preparats els seus uniformes multicolors per desfilar cap a l'ofrena, que els músics guarden impacients el moment d'omplir de melodies els carrers, que els bous mantinguin vius els nostres costums taurins, l'olor de les paelles i dels empedraus ens ompliga, abans de tot això, hem de complir amb la tradició que donarà inici a aquests dies en què la gent serà la protagonista indiscutible de les jornades festives que hem de celebrar amb alegria, amb pau, amb ordre, amb respecte i amb civisme. Tot està a punt, les vilarealenques i els vilarealencs ens apropar-se a maig, sentim una emoció especial. I és que després de mesos de treball, bé ens mereixem tots uns dies on poder exterioritzar que la festa és arribada amb bon humor i per poder compartir les nostres nits i els dies d'oci amb els amics i amb els visitants. Dies entranyables en què la convivència fomenta els llaços d'amistat. Que la festa siga un parèntesis per a tots en l'activitat quotidiana i que ens ajudi a suavitzar les preocupacions diàries que tots en tenim. El preu anuncia i aquest acte que avui celebrem fa una crida a homes i dones, a joves i a majors, perquè tots gaudim de la festa. Cada any llegeix un pregó que convida a aquesta festa i que fa una crida en nom de l'Ajuntament a tot el veïnat per a sumar-se a celebrar les nostres tradicions més arrelades. Escoltem el pregó del recordat Manuel Villarreal Casalta i anem a fer-ho les veus de Carlos Chiva Cantabella, membre de la Junta de Festes, i de Sílvia Cantabella Pi, reina de festes de Vila-real de l'any 2016. Alcalde, es fa saber a tota la gent del poble i als forasters que ja comencen les festes de Sant Pasqual, que de sempre celebra Vila-real. Que tenim ja parades bones carcasses i ornats amb llums i oriflames, balcons i places. I desitjant siguen dies plens d'alegria,
convoca el poble sencer, barris i vila. Veniu tots a la ciutat, deixeu penes i treballs. Veniu a viure les festes de Pinella i Madrigal. Els que esteu a les Solades, Carinyena i Pla Redó, els dels Ravals i la Vila, des d'un altre cantó. Xics i xiques, joves, vells, homes, dones i xiquets, a tota la gent del poble convoca'm aquest pregó. A la dona que s'afanya per deixar el carrer net, a l'home que viu, treballa al nostre poble eixamplant, al xiquet que va a l'escola, al vell que somriu mirant com la gent el camp bressola, com el poble es va fent gran. I mana el senyor alcalde ple d'emoció que quan esclata el coet, pólvora i tro, anunciant que nostra festa, nostra rialla, ja ha pres lloc en el carrer casa per casa. Tot el món disfrute i canta amb il·lusió. Que el crit fos del tabalet, típic resó, baixa els nostres peus inquiets omplint la vila, el dolç, eterí i antic, ball de l'anguila. Que abraçats a nostra bota farcida de vi rotxenc, compartim nostra alegria. Ningú siga foraster. Que toquen fort les campanes i tots roblis d'emoció cantem les cobles antigues. Recordem el bou rodó, que per més voltes que tinga mai li trobem un cantó. Que el pelut estiga sempre sentat a l'assut. Que la xica vaja a missa, porte o no porte camisa. I que tot Vila-real, ple de joiosa alegria, tinga festa nit i dia. I que l'amistat sincera siga primera prova de la nostra sang festera. Que la Mare de Gràcia, la Moreneta, que viu junt al riu Millars, nostra mareta. Que Sant Pasqual, l'humil frare, senzill pastor, i el Sant Crist de l'Hospital, fe i tradició. Siguen sempre la senyera que al vent de festa afirme nostre caràcter de gent honesta. Font eterna que reviu la nostra història, la més vella tradició, penyora i glòria. Puig si foradant les penyes els nostres avantpassats han fet néixer meravelles. Si en uns camps plens d'argelagues han fet brotar tarongers i entre les més dures pedres rics i simètrics vergers, la nostra força festera i el saber que és treballar siguen la prova sincera d'un poble que, si fa el cas, sap cansar-se i sap fer festa, sap viure en pau i treball. Que tots aquells que ara viuen lluny de nostre llar pairal retroben en el seu poble a l'eter Vila-real i comencen, fetes llum, les festes de Sant Pasqual. I per això, bones festes, salut, diners, pau, treball, joia, rialla, gust i deler, alegria, goig, gatzara i germanor. Que tots junts matem la pena i la tristor, que revisquem en el poble la festa anyal, desitja el senyor alcalde de Vila-real. Acabem d'escoltar anuncia que la festa popular estarà als nostres carrers, que els actes religiosos, cívics, esportius, taurins, gastronòmics i també culturals, sense els quals la festa no seria festa, ens esperen a tots. Tot està a punt, tot està preparat, l'escenari engalanat demana presència. Cal que les protagonistes de la nit ocupen el seu lloc. Sota els dossers de l'escut de la nostra ciutat, l'escenari està a punt per a rebre la seva presència. Al so de la peça musical Vila-realeries de l'autor que dona nom a aquest auditori, el músic Rafael Beltrán Moner, fill predilecte de Vila-real, donem pas a les protagonistes d'aquesta nit d'abril que donen inici a la festa de Sant Pasqual de l'any 2012. Acompanyada per Paula Rico Manrique, membre de la Comissió de Protocol de la Junta de Festes, donem la benvinguda a Glòria Manrique Ruiz. Gràcies.
acompanyada per la presidenta de la Comissió de Protocol, Andrea García Mulet, donem la benvinguda a Lídia Estepa Edo. Acompanyada pel vicepresident de la Comissió de Penyes, Borja Llop Natxer, donem la benvinguda a Gemma Font Colàs. Acompanyada pel vicepresident de la Junta de Festes, Pepe Batalla Bosquet, donem la benvinguda a Andrea Allén Castillo. El moment que tots esperàvem, amb emoció rebrem la jove que es convertirà en la 72 reina de les festes de Vila-real i que ens representarà a tots per ciutats i viles i presidirà els actes festius del nostre poble. Als sons de la marxa a la reina de les festes de Vila-real del mestre Rafael Beltrán Moner i acompanyada per l'alcalde de la ciutat, senyor José Benlloc Fernández, i per la mantenidora, senyora Lucía Atsuara Agut, donem la benvinguda a Cristina Pesudo Marzà. Anem a llegir l'acord plenari de l'il·lustríssim Ajuntament de la ciutat per a procedir al nomenament
i a la imposició de bandes, que diu així. Tenint en compte la proposta formulada per la Junta de Festes i pel regidor delegat de Festes respecte al nomenament de la reina i les dames de la ciutat per a les festes patronals d'aquest any 2018 i vist del dictamen que emet la Comissió Informativa Permanent de l'Àrea de Govern Social i Qualitat de Vida en sentit favorable, l'Ajuntament en ple, per unanimitat, acorda, primer, nomenar com a dames de la ciutat per a les festes patronals de 2018 a les següents joves de Vila-real. Glòria Manrique Ruiz. Lídia Estepa Edo. Gemma Font Colàs. Allén Castillo. Com a reina de les festes 2018, a Cristina Pesudo Marzà. Li imposa la banda l'alcalde de la ciutat, el senyor José Benlloc Fernández. A continuació sonarà la marxa de la ciutat del mestre Goterris. Thank you.
Apreciada Cristina, aquest és el vostre moment, la vostra nit, el somni fet realitat. Amb la nostra senyera, el poble vos demostra la seva estima i diposita en vosaltres la confiança perquè durant tot aquest any representeu a la ciutat. Sigueu representants dels valors que s'han donat prestigi al llarg del temps, al llarg de la nostra història. Sigueu representant i ambaixadora del nostre poble, de la nostra vila. Teniu tot un any per exercir de vila realenca, per ser la insígnia de tot un poble. Com a reina i dames, presidiu l'escenari engalanat per aquesta ocasió tan especial. Per aquest motiu, lluïu les millors gales que les vostres i les nostres avantpassades duien com a llauradores, per a no oblidar la memòria del nostre poble, del nostre passat i la contribució que amb un protagonisme mai prou reivindicat de les dones van fer possible el seu futur, avui present i real. El poble, la gent, els amics, tots s'uneixen en aquesta nit i estan presents per homenatjar-vos i donar testimoni de l'estima que senten per tu, per vosaltres, per la nostra ciutat. És per això, i perquè el temps passa, que en primer lloc rebreu l'homenatge de les joves que us van precedir i que avui s'acomiaden. Rebeu l'ofrena de les dames de l'any 2017 sota els compassos de la peça musical Dames d'Honor del mestre Rafael Beltrán Moner. Danae Navarro Arjona. En senyal d'homenatge i dels millors desitjos d'èxit en el vostre regnat. Però falta una presència destacada que se sume a aquesta nit en què la joventut és protagonista. Acompanyada pel president de la Junta de Festes, José Pascual Colás Ventura, donem la benvinguda a la reina de les festes de l'any 2017, Verónica Fortuño Espinosa. Thank you.
25 anys, molts de l'auditori ho recordaran, era 1993, i entonces es va presentar el llibre Sant Pasqual i el seu temps. Es va inaugurar el Museu de l'Esport a les piscines municipals, es muntava una plaça de bous portàtil a la Majorasga, el concurs de paelles es feia al Parc de la Panderola, es feia el 6è Festival de Teatre de Carrer i es presentava el llibre Jornades de Teatre de Carrer. També es van fer exposicions de bonsais, del Festival de Teatre de Carrer, del grup de danses, el Raval, en llocs com les antigues cavallerisses del Termet, el Club Taurino, la Caixa Rural, i exposaven artistes com Llorenç Bort, Martí Font i Puig Roda. Va vindre el nunci del Papa i la Carrera Mundial per la Pau. Eren els anys dels Moros de la Vila, una associació de curta però molt intensa vida que participaren en la cavalcada que aleshores transcorria per l'Avinguda de la Murà, Pius XII, Barranquet, Raval del Carme, Carrer Major Sant Domènec i la plaça Major. La penya L'Embolic, amb, entre altres, el recordat Pasqual Batalla Llorenç, seguia fent el seu tradicional empedrao mentre passaven els bous i les vaques de l'encierro de les 8 del matí. A les festes patronals actuaren artistes com les orquestres Montesol, La Moda, Gin Tònics, Elsis, Ajedrez i també Los Dalton, Manolo Tena, Rosendo, Vargas Blues Band, Extremo Duro, Barón Rojo, Don Pío, Draps Bruts, Enemigos, Sex Museum, Los Suaves, Los Sirex i Medina Zara. El castell fi de festes estirava al costat del col·legi Pasqual Natxer. I a les festes de la Mare de Déu de Gràcia es feia al Termet la festa de la tercera edat i la nit del Termet, amb l'actuació de Gatos Negros i Los Rodríguez. Eren membres de la Junta de Festes, entre altres, Enrique Pesudo Jordà, pare de la nova reina, l'aleshores president de la Comissió de Penyes i actual regidor, Josep Pasqual Sancho Robert, i l'actual alcalde, José Benlloc Fernández. I el 14 de maig, amenitzat pel grup de ballet del Conservatori de Música Mestre Goterris, al Jardín Alaska, quan era regidor de festes Josep Pasqual Sancho Salvador i alcalde Enric Allet Fortuño, exercia com a mantenidor Miguel Alepuz Penalba. Eixe dia, unes joves vilarrealenques estaven començant a viure el somni que ara comencen Glòria, Gemma, Lídia, Andrea i Cristina. Rebem les joves que a l'any 1993 conformaven l'acord d'honor de les nostres festes patronals. Cristina Plaza Tirado. García Brock Martín. Thank you.
Artero, Rambla. Ser reina de les festes 1993, Carmina Robert Cantavella. Thank you.
altres joves vilarealenques ostentaren els càrrecs de reina i de dames de la ciutat. Era l'any 68 quan l'Ateneu Hortells va organitzar la quinta festa de la taronja, en la que, entre altres coses, com el certamen literari, es feia la cavalcada de la taronja, germen de l'actual cavalcada de festes. La portada del programa de festes de maig d'aquell any era obra d'Agustín Giner i consten actes com foguera en tres llocs distints, a la plaça de Sant Pasqual i davant de les esglésies dels Sants Evangelistes i de Santa Sofia. Es feren actes com un passacarrer extraordinari de la banda de música i les de tambors i cornetes, la fira d'atraccions, exposició de pintura, ciclisme a l'actual Avinguda del Cedre, novillos, coloms esportius, la encara avui vigent revista Parlada Camino o el certamen literari. Actuaren artistes com José Guardiola, Los Mustang, Bruno Lomas, Lone Star, Los Tamara, Los Javaloyas, Los Tres de Castilla, l'Orquestra Clàssica de València. També es feia a les festes de setembre, en honor a la Mare de Déu de Gràcia, la sisena fira exposició de maquinària per al cultiu i comercialització de la taronja, la 21a edició de la carrera ciclista Vila-Real-Morella-Vila-Real. I també campionats de natació, de tir al plat, un partit de bàsquet davant el caserío a les 10:30 de la nit. I el dimecres 15 de maig, al Cinema Infanta d'Aragó, actuaren el cor de l'agrupació filarmònica Francesc Tàrrega en la proclamació de la reina i dames de les festes i imposició de bandes. El mantenidor era Andrés Villalobos Beltrán, sent president de la comissió de festes Salvador Almela Falcó i alcalde José Ferrer Ripollès. Unes joves començaven molt il·lusionades una època de la seva vida molt especial. Rebem les dones que l'any 68 conformaven la cor d'honor de les nostres festes patronals. Conchi Broc Ferrer. Thank you.
Brock Viciedo. Thank you.
Comissió de Penyes vol sumar-se a aquest acte d'inici de les festes. El seu vicepresident, junt a dos membres més, realitzen l'ofrena en representació d'aquest important col·lectiu fester de Vila-real que ha tingut com a presidents. A Santiago, Bord, Silvestre, Toni, Serra, Llop, Josep Pasqual, Sancho, Robert, Fernando, Bautista, Tuixans, Pasqual, Miguel, Montpó, Juan Carlos Sánchez González, Toni, Atsuara, Eisea, José Pasqual Cantabella Ibáñez, Héctor Folgado Miravet, Rafa Marcos Serrano, Toni Carmona Montero, Francisco González Fons, José Pasqual Colás Ventura, María José Miguel Tamarit, Javi Colinas Nebot, Juanjo García Poveda y el actual presidente David García Gómez. L'Associació de Filles de Maria del Rosari també venen a retre homenatge a la nostra reina. Un any més, els pastorets i pastoretes, figures vinculades a les nostres tradicions i cultura, estan presents en el pregó de festes. De la Congregació de Filles de Maria Immaculada també es fa imprescindible en aquest acte del pregó. Rebem la seva ofrena. Thank you.
autoritats locals i provincials, senyores i senyors, les flors van a donar pas ara a la paraula. Des de 1947, en què va ser proclamada la primera reina de les festes, però especialment des del 79, en què a Vila-real el poble va recuperar el protagonisme de la festa, cada any el pregó de festes s'ha tingut la presència i la paraula de personalitats vinculades al nostre poble. Fills i veïns de Vila-real que senten l'orgull de pertànyer a una societat d'exemplar, a una terra noble i sincera que valora el que té i que per damunt de tot li professa una profunda estima. Lucía Atzuara Agut, nascuda a Castelló en 1968, diplomada en Filologia Anglesa i Ciències Humanes per l'Escola Universitària del Professorat de Castelló, mestra de valencià, llicenciada en Història de l'Art de la Universitat de València i màster en Investigació i Docència en Estudis Feministes de Gènere i Ciutadania de la Universitat Jaume I de Castelló. Coordinadora de projectes Comenius i Erasmus+, ambaixadora del projecte Edwinning de la Comunitat Valenciana. Coordinadora també de projectes com Integració i Tolerància en l'Institut Broc i Llop, La Paz, un proceso personal hacia la convivencia. Coordinadora del projecte d'alumnat amb altes capacitats. Ha fet publicacions en International Association for Technology, Education and Development. Ha participat en el Congrés Iberoamericà d'Educació en Buenos Aires. Publicació en Asiam Academy for Heritage Management on UNESCO in Macau. Entre altres, ha impartit cursos dins del projecte de formació del professorat en l'itinerari de competències bàsiques nivell 1, coordinadora de projectes de formació del professorat de gestió de la qualitat educativa. Ha format part de nombrosos grups de treball com a aproximació al coneixement de la figura de les dones als diferents camps professionals, metodologia i estratègies d'atenció a la diversitat. Ha participat en el Professional Training Program on Chinese Languages Teaching Materials and Pedagogy in China. És mestra, tal com a ella li agrada definir-se des del 84, i ha exercit en la Pobla Tornesa, Vinaròs, Alcalà de Xivert, Castelló, Benicàssim i Vila-real. Ha ocupat diferents càrrecs directius tant en l'escola primària com en l'institut, des de directiva a vicedirectora i a cap d'estudis, sent actualment la directora de l'Institut Professor Broc i Llop de Vila-real. Avui, a la ciutat de Vila-real, ens complau, i a mi personalment com a vilarrealenca i com a dona, presentar-vos com a mantenidora d'aquest acte tan emblemàtic de les nostres festes i tradicions, a Lucía Atzuara Agut. Necessite bona nit a tots, necessite per poder llegir la primera. Bé, alcalde de la ciutat, reina de les festes i dames de la ciutat, regidors, regidores de la Corporació Municipal, president i membres de la Junta de Festes i de la Comissió de Penyes, autoritats i representants de les festes de les nostres ciutats veïnes, senyores i senyors, i a tots els que porteu en el vostre cor, amb respecte i devoció, les festes de Sant Pasqual i la Mare de Gràcia, molt bona nit a tots. Estem ací per manifestar, en tot el seu esplendor, que les festes tenen un component emotiu, afectiu, religiós, tan gran que les paraules o els gestos més bonics que avui podem dir no són capaços de demostrar en el seu màxim exponent tot allò que tenim en el nostre interior. Avui és una nit màgica, preciosa, una nit d'homenatge en forma de flors, música i paraules. És l'acte del tradicional pregó i imposició de bandes de la proclamació de la reina de les festes. I aquest moment serà el pròleg d'una excepcional cerimònia que ressonarà durant temps perquè seran unes festes excepcionals, plenes d'història, de cronistes, d'essència espiritual del cordó de Sant Pasqual, de poetes, de versos, de llum, que enaltiran la regina i les seues dames. Cal recordar la riquesa històrica i cultural de Vila-real, que no radica sols en tindre les festes fundacionals que se celebren el mes de febrer, quan la ciutat commemora la seva fundació pel rei Jaume I d'Aragó.
És aleshores quan el llibre en els Premis Vent de Febrer coincidien a la data de la Fundació, que, com el senyor alcalde va dir, són un instrument per a premiar l'esforç d'aquells que amb les seues accions i el seu exemple constitueixen l'espill on els agrada veure'ns a tots reflectits. És la nostra obligació moral posar-los en el lloc de la història que mereixen. A més, la ciutat també gaudeix cada any de les festes patronals en honor als seus patrons, Sant Pasqual i la Mare de Gràcia, per honrar-los i alhora poder reviure les nostres arrels en harmonia i germanor. Veritat és que les festes patronals, quasi tots els actes, per no dir 100%, són de tipus religiós, misses, ofrenes, processons, serenates a la Verge, i de tipus festiu, com ara el Bous per la Vila, Bous Embolats, la tradicional de la Xulla, fires, jocs esportius, actuacions musicals, activitats de les penyes en els seus casals, però com jo pertany al món de l'educació i la cultura, he volgut enllaçar aquest discurs en el que realment conec. Aquesta anella la podem trobar en alguns dels actes que tenen lloc coincidint les festes en honor dels patrons, com són les exposicions d'aquarel·les, fotografies, olis, dibuixos, exposicions diverses, que podem veure al Museu de la Casa Ciutat Polo, en la Casa de l'Oli, en el Convent Espai d'Art, a la Casa Museu Lloren Espoi, a la sala d'exposició de la Fundació Casa Rural Vila-real. Actes que mostren que Vila-real és un poble que aspira a ser reconegut i que vol tenir un espai visible en la nostra comunitat valenciana. No, no és un somni, és una realitat, som ciutat educadora. Veritat, Rosario Rollo, que sabem molt d'això de ciutat educadora. Som una ciutat que proclama i reclama la importància de l'educació. Basada en els drets dels drets humans, així en l'article 26, es diu «Tota persona té dret a l'educació. L'educació serà gratuïta, si més no, en la instrucció elemental i fonamental. Tenim el compromís de transformar i construir la ciutat des d'una perspectiva educadora, inclusiva i justa, que albergui la ciutadania crítica i global. Aquest dret, com a ciutat educadora que som, ha de ser una garantia rellevant dels principis d'igualtat entre totes les persones, de justícia social i d'equilibri territorial. I enllaçant en aquesta idea de ciutat per a tots, basada en el respecte als altres, en la transcendència de l'educació com a motor de canvi, m'agradaria mencionar la importància de la imatge social que com a poble volem transmetre, també durant les festes, una imatge que passa per aconseguir la convivència de tots, la possibilitat de gaudir intensament de tots els actes i demostrar alhora una sensibilització clara contra el consum de substàncies que perjudiquen la nostra salut i afecten greument la convivència. Bé, aquesta nit, molts o gran nombre de vosaltres us preguntareu qui és la dona que està fent aquest discurs, com està vinculada a Vila-real. Us diré que el meu lligam amb la ciutat de Vila-real es remunta a l'any 2004, quan vaig col·laborar a posar la primera pedra del que ara és l'Institut d'Educació Secundària Professor Broquillop. Llavors era un solar situat entre les avingudes d'Europa i Portugal, però des d'aleshores fins ara és el lloc on s'ubica un centre educatiu per a l'ensenyament i la formació dels joves de Vila-real i també d'altres pobles de la província que tenen a bé triar el nostre centre per a realitzar els seus estudis. Però a més, el nostre institut és també el lloc que ha de servir per recordar un personatge insigne d'aquest poble. Ell era el professor Francisco Broquillo, un vilarealenc amb una inquieta personalitat, organitzador de viatges, d'estudi per a joves estudiants, autor de projeccions documentals sobre les nostres terres i la nostra cultura, ponent en jornades i cicles de promoció turística i trobades d'intercanvi acadèmic hispano-italià. Ara jo, com ell, ho va fer en la seva època, estic portant amb orgull el nom de Vila-real per tot el món, amb innumerables intercanvis i projectes educatius des dels Estats Units fins a la Xina, des de Noruega a Turquia, i així a hores d'ara aquest poble és conegut no sols per l'equip de futbol, que també és, per cert, està guanyant, sinó també per la qualitat de les persones que el formen, persones acollidores i excepcionals. Soc la directora del Centre d'Educació Secundària Obligatòria Broquillo, i si em permeteu tornar al principi del meu discurs, quan parlava dels Premis 20 de febrer, us diré amb molt d'orgull que el meu centre va obtindre aquest premi l'any 2014. Era aleshores la primera volta que es concedia aquest guardó a un centre educatiu. I és per tot això que us comentava la importància que com a membre del món educatiu té per a mi aquella vessant cultural que podem trobar en les festes patronals de Vila-real, de la qual abans us parlava. Però avui no sols vinc a parlar de l'excel·lència del meu centre, sinó a compartir amb vosaltres que tenim la satisfacció de dir amb molta estima i molt d'orgull que la Regina i tres dames de la ciutat han format part del nostre centre educatiu. A més, ha estat un motiu de satisfacció per tots aquells que formen part de Broquillo el fet que des del 2005
Alumnes del nostre centre sempre han format part de l'elenc de les dones que han representat el poble de Vila-real, i així ho han estat tot dames o bé regines de les festes. En aquest moment, dona la circumstància que no sabia quan estava preparant el discurs, tinc anomenar i recordar la meva estimada Sílvia Cantavella Pi, que és la segona pregonera, tant d'ella com la seva família, que sé que estan aquí, hola, Roberto, Mari Carmen i Roberto, han estat implicats en el Broc i jo, i formen part del meu cor. Com podeu veure, no estic tan lluny de Vila-real, tinc vincles personals i professionals ací. Tot i no que no soc nascuda a Vila-real, he participat en moltes ocasions d'alguns dels actes festius que celebressin la ciutat. I així ara recordo en el cor un pèl de tristesa quan la meva estimada mestra Anna Ortells em convidava a dinar paella a la seva penya i des d'allí podia veure el bou, bueno, el vol, si aquell volia passar per aquell carrer. Aleshores ja estava immersa i identificada en les festes, però a partir d'avui produís un punt d'inflexió i és positivament que les vivències seran superiors i estaran en el meu interior. Bé, no cal parlar més de mi perquè els sentiments afloren i puc soltar llàgrimes, que és lo normal de mi, i no és el lloc ni el moment. És temps d'alegria, de goig, d'anomenar i parlar dels veritables protagonistes d'avui. Ara ens trobem per dedicar aquest acte a la Regina 2018, Cristina Pessudo, i a les seues dames Gemma Font, Glòria Manrique, Andrea Yen i Lídia Esteva. Què podem dir d'aquestes meravelloses dones? Bé, doncs us sorprendrien. Quantes coses boniques guarden el seu món interior. Però jo he tingut el plaer de descobrir un més llum d'elles i ara tinc l'honor de fer-lo participar amb vosaltres. Com a mestra que sóc des de fa 34 anys i ara directora, i en definitiva, com a persona vinculada al món de l'ensenyament, sempre he pensat que diàriament no tracte sols amb alumnes, sinó sobretot amb persones. Unes persones que estan formant, madurant, creant la seva pròpia personalitat. Per això sé que el més important ara en aquest acte no és conèixer l'edat de les nostres festeres, el que estan estudiant l'actualitat o que poden treballar, sinó que el més important és conèixer el seu món, quines són les seues inquietuds, per què van decidir formar part de les festes del seu poble. Ser mantenidora d'aquest acte m'ha donat l'ocasió d'impregnar-me de l'essència de les festes. Fullejar els primers programes de festes, ara digitalitzats, menys mal, perquè des de 61 he estat llegint-los. Conèixer el protocol que les nostres velles festeres van haver de seguir per a convertir-se en dames o regina de la nostra ciutat. He pogut també conèixer moltes coses d'aquestes 5 dones a través del que s'ha publicat en els diaris. De tot el que s'ha escrit, vull destacar que totes 5 pertanyen a entitats culturals o penyes. Cadascuna d'elles fa èmfasi una part del programa de festes, però totes porten Vila-real i els seus patrons dintre dels seus cors. I així ho podreu comprovar, tan sols en veure la seva cara de satisfacció i podrem endevinar com es troben. Gemma Font Colàs estudia traducció i interpretació a la Universitat Jaume I. Està vinculada a la Congregació de Filles de Maria Immaculada, on participa de forma activa en els campaments, a més de col·laborar amb la joventut antoniana. De tot això, es pot endevinar que és una jove molt integrada en organitzacions del seu poble, una persona que li agrada col·laborar en aquelles activitats en les quals pugui ajudar els altres, i tot això gràcies al seu caràcter col·laborador alegre i obert. De la mateixa manera, també viu intensament les festes del seu poble. Pot ser, des del meu punt de vista, una de les que més arrelat té el sentiment de les festes, ja que veu en elles i en la seva representació l'oportunitat de reviure les tradicions del poble de Vila-real juntament amb tots els ciutadans. Glòria Manrique Ruiz vol ser mestra de primària i estudia a la Universitat Cardenal Herrera de Castelló. Ella és la representant festera més unida al món de la música. Pertany a la Unió Musical Alida des de l'any 2012. I forma part de les festes per la influència i insistència de la seva germana Ruth, la qual va ser dama de cor d'honor del 2016, perquè visquera les festes des d'altra banda, com a protagonista i no com a espectadora. És una dolçor de dona i una enamorada del seu poble, el que definís com un poble acollidor i respectuós. Lídia Estepaedo està estudiant per a ser perruquera. És una jove també molt inquieta i així destaca que ha sigut membre del grup de danses de la Puríssima, i actualment és membre de la cofradia de la Verge del Carmen. Per a ella un valor molt important és l'amistat, valor que s'ha de transmetre i que alhora els seus amics li retornen perquè, com sap ella, sempre està al seu costat. Ara, quan viurà les festes d'una altra manera, a com has fet els altres anys, els seus amics de la penya Travaluc li donen tot el suport i continuen considerant-la una més de la penya.
encara que aquest any ha decidit acomplir el seu somni, la seva il·lusió, fer-lo realitat, que és ser festera. Felicitats, perquè has acudit, has fet el teu repte. Andrea Ian Castillo és estudiant de periodisme a la Universitat Jaume I i a més treballa en l'Espol Esportiu Ciutat de Castelló. Ella és membre de l'Associació Cultural Flamenca Andalusa de Vila-real i de l'Associació de Veïns del Barri de Crist de l'Hospital. La seva vinculació a les festes la trobem l'any 2015, quan va ser festera del Barri Crist de l'Hospital, i el 2016, quan va ser dama d'honor de la Federació d'Entitats Culturals Andaluses de la Comunitat Valenciana. Actualment és membre de la Penya Cusobra, evidentment ella no. I aquest any haurà d'explicar a poc a poc, Andrea, als seus amics de Jaén, perquè no podrà anar a l'estiu a les festes, perquè nosaltres ho tenim ben clar, té un compromís durant un any en el seu poble i és la representant més salerosa del cim, amb un art que és difícil de seguir i capaç d'ensenyar els pololos, però per protocol no pot ensenyar-los, que la seva iaia li va fer per aportar la vall de les faldilles del vestit de festera. Regina, abans de tot, permet que te llegisca un poema de Dulce Chacón que té per títol La construcció d'un sueño, i diu així. Siempre hay tiempo para un sueño, siempre es tiempo de dejarse llevar por una pasión que nos arrastre hacia el deseo. Siempre es posible encontrar la fuerza necesaria para alzar el vuelo y dirigirse a lo alto. Y es allí, solo allí en la altura, donde podemos desplegar nuestras alas en toda su extensión. Solo allí, en lo más alto de nosotros mismos, en lo más profundo de nuestras inquietudes, podremos separar los brazos y volar. Tú, estimada y dulce Regina, hoy has abierto los brazos y has comenzado a volar, cap a un año en que todo girará al teu voltant y la felicidad será la teva compañía. Cristina, tú eres la musa y la inspiración de versos e imágenes que evoquen la festa. Eres parte y eres el tot del que envolta aquesta. Eres la representació de la dona festera. Eres el símbol i l'esperit de la festa. Amb la teva joventut fas que els pilars de la tradició es reforcen, que recuperen el record, que renoven el compromís de tota la ciutat vilarealenca amb un pacte tàcit per preservar la nostra manera de ser, les nostres senyes d'identitat. Cristina Pesudo Marzà és estudiant de Turisme i Psicologia Esportiva a la Universitat Jaume I. És membre de la Junta Joventut Antoniana, membre dels Lluïssos, puríssimera rosariera i fins i tot ha sigut membre de la Junta de Rosari, ja que a casa es viu d'una forma molt activa tot allò que té a veure a les dues congregacions. A més, forma part de la cofradia de la Santa Faç i de l'agrupació de bombos i tambors i és de la penya Chanchull. Vinculada al món de la festa des de menuda, doncs, Maribel, la seva iaia Carmen de Las Vicent va ser festera en les festes del carrer de la Pietat en 1961. D'una manera fortuïta van tenir accés a una fotografia de les celebracions d'aquell any i ahí teníem a la iaia de Cristina. Aleshores, en veure a Maribel Marzà, la mare de Cristina, no va poder evitar d'emocionar-se perquè no sabia ni que aquella fotografia existia. Suposa que ella es deu de recordar això que ara estic explicant. Maribel? Sí. Aquesta manera tan intensa de participar en les festes que ja estava en la iaia de Cristina, la trobem ara també la neta. A Cristina li agrada sobretot l'ambient que es viu les dues setmanes de festes de Vila-real, quan la gent viu molt al carrer, deixa els maldecaps i problemes de la vida diària, fuig de la rutina i es reuneix amb els amics per gaudir de la bona companyia i participar en els actes que cada any es programen. Tot això, Cristina, enguany ho viuràs d'una manera molt diferent. Seràs tu, juntament amb les teues dames, la protagonista de molts d'aquests actes. I estic segura que sabràs gaudir de l'experiència al màxim i faràs que les festes lluïsquen d'una manera de tota presència. Cristina i les seues dames tenen una complicitat que ha anat creixent dia a dia, reunió rere reunió, assaig rere assaig. I realment això és l'espírit de les festes. I estan il·lusionades perquè ho viuran com un any diferent, vist d'una altra manera, o viuran amb constància, empatia i saviesa. Com a anècdota us diré que elles de menudes admiraven aquest món els vestits de les dames de les festes, l'elegància en què es portaven i volia ser com elles algun dia. Bé, el dia ha arribat i no teniu res a envejar aquelles festeres, res, aneu velles, amb tot l'esplendor que és possible tindre avui en aquest espai i que ja ho vam poder veure a gaudir en el manifest de la Reina i Dames. Guapes, guapes, guapes. No he sigut festera, però sí que sé que aquest any aprendré moltes coses
i en veuré viure moltes altres. I potser no totes siguin bones i boniques. Aquelles que no us agraden, llanceu-les amb el pensament al foc de la nit de la xulla. Però el que sí que és segur és que tot el viure un guany servirà per a la vida i us quedarà marcada al vostre cor. El meu consell, si l'accepteu, és que sigueu vosaltres mateixa, senzilles, simpàtiques, responsables. Que encareu les coses i les dificultats que poden sorgir amb un somriure i, sobretot, sigueu bones persones vilarralenques. A més, com a dones, també que sou del segle XXI, segur que sabreu mostrar la força d'aquestes noves generacions que lluiten per deixar constància cada dia de la seva capacitat per fer tot allò que es proposen. Sou les dones del present i del futur d'una societat que ha de ser cada vegada més igualitària i on podeu jugar un paper més destacat, el que us correspon, i arribar a totes les metes que us hagués proposat. Per finalitzar, amb el vostre permís, voldria mostrar el meu agraïment a totes aquelles persones que d'una manera o una altra han estat vinculades en aquest acte que avui té lloc. Començaré, si m'ho permetiu, per donar les gràcies al regidor de festes, a Javier Serralbo, per confiar en mi per a ser mantenidora d'aquest motiu acte. Gràcies al president de la Junta de Festes, José Pascual Jugolás, per permetre'm esplayar-me amb tota llibertat. Gràcies a les dames Gemma, Glòria, Lídia, Andrea i a la Regina Cristina per haver compartit amb mi un temps molt valuós per a descobrir el seu món interior. Gràcies a totes les persones del meu entorn que han manifestat la meva estima i m'han donat suport des del minut 1 i per escriure aquest Parlament. I gràcies a vostès per escoltar-me. Ha estat un privilegi. M'acomiadaré amb les paraules de Pablo Neruda que diuen: «Mor lentament qui es transforma en esclau dels hàbits, qui no s'arrisca, qui evita una passió, qui no arrisca el sempre l'incert, qui abandona abans de començar, qui es queixa de la seva mala sort, qui no viatja ni llits, qui no somnia ni persegueix els seus somnis, qui no confia, qui no ho intenta, qui no estima. El contrari és estar viu. Per tant, viviu, viviu amb tota la vostra força aquestes festes que avui comencen. Moltes gràcies». Demanem la presència de Lucía, de Lucía de nou, per favor. Gràcies. Perquè seguidament l'alcalde de la ciutat, el senyor José Benlloc Fernández, va lliurar-te una placa commemorativa d'aquesta nit. Sonen els pasdobles d'autors vilarrealencs, anem a donar la benvinguda a representants institucionals i festius dels pobles amics. Sempre és un gest afectiu i sincer. La nostra ciutat se sent notablement orgullosa de comptar amb la presència de les representants que ocupen el càrrec de reina i que de forma tan destacada participen en aquest acte que dona inici a les festes de Vila-real. De representants dels pobles amics. Del poble de Tales i acompanyada pel regidor d'Urbanisme, el senyor Manolo Serrano Rodríguez, rebem la seva dama, Tamara Rebol Cabedo. Thank you.
Callosa també està present, acompanyada pel regidor d'Educació, senyor Juan Pedro Moraga Sáez. Rebem la seva reina, Macarena Mena Membrives. Senyora Gemma Boira Fuentes, rebem la reina infantil Paula Adell Barberà. Senyor José Martínez Melchor, rebem la seva reina, Andrea Minguet Sarra. Acompanyada per la regidora de festes, senyora Lorena Maure Nebot, rebem la seva reina, Candela Jarque Capella.
de Borriol, acompanyada per la regidora de festes, la senyora Mariuri Gutiérrez Bejarano, rebem la seva reina, Laura Ferrer Atienza. Rebem la seva reina, Rebeca Alemany Estanyol. Acompaña a la seva reina, Ángela Mínguez Gómez. Thank you.
des d'Orpesa i acompanyada pel regidor de festes, senyor Dimas Albert Ribes, rebem la reina Lucía Rodríguez Rodríguez. Sánchez Flor, que acompañe a la reina María Irniak Pitarc. Será el primer tinent alcalde, el señor Adrián Sorribes Herraíz, que acompañe la reina de la vila, Laura Martí López. De festes, senyor Raúl Badenes Almor, rebem la seva reina, Mireia Centelles Navarro.
emissora també està present aquesta nit, acompanyada per la seva alcaldessa, senyora Merche Galí. Rebem la seva reina, Paula Cobertorer Llop. Senyor Luis Diago Montal, rebem la reina de Sant Vicent Ferrer, Esther Maria Beltrán Chaques i la reina de la Sagrada Família, Meritxell Aragonès Mingarro. Seva reina, Judit Pesudo Martínez. Thank you.
I ara, en nom dels 135 municipis que formen la nostra província i amb representació de l'excel·lentíssima Diputació de Castelló, fa l'ofrena floral el seu diputat, senyor Luis Martínez Fuentes. Fester del vostre poble, la Junta de Festes vos ficarà el pin i vos ofereix una ofrena floral amb mostres d'estima. Pugen Ruth Manrique Ruiz, Juan Reolid Capella, José Pascual Colás Gilva, Laura Bobaira Sos i José Pascual Colás Ventura. Ajuntament de Vila-real, representat pel regidor de festes Javier Serralbo Huarque. José Benlloc Fernández, té la paraula. Senyor alcalde, per favor.
reina de les festes, dames de la ciutat, mantenedora, pregoners, filla predilecta de la ciutat, Dolores Cortés, medalles de la ciutat, que avui ens acompanyeu, Caixa Rural, Cofradia de la Sang, Joventut Antoniana, senyor diputat provincial Luis Martínez, autoritats i corporació municipal, associacions i entitats de Vila-real, representants de les ciutats veïnes i germanes, veïns i veïnes de Vila-real, molt bona nit a totes i a tots. Esta nit anticipa l'arribada de les festes, que en només uns dies ompliran de joia els carrers de Vila-real. Una nit que per a la reina i dames de 2018 és la materialització d'un somni que tenien des de ben menudes i que a partir d'avui ja és una realitat. El somni de convertir-se en les màximes representants i símbols de la festa. Cristina, Gemma, Glòria, Andrea, Lídia, enhorabona. Perquè des d'ara vosaltres sou este símbol. A bon segur que mai no oblidareu res del que passa en esta nit plena d'il·lusió. Començant per l'excel·lent presentació de l'acte de Verònica Chumillas, una professionalitat que demostra cada dia davant les càmeres de Televisió Espanyola Benvolguda a Sevilla. Gràcies, Verònica. També memorable ha estat la participació de Sílvia Cantavella i Carlos Chiva, dos pregoners d'excepció, intensament lligats al món de la festa. Carlos, en la tasca incansable a la Junta de Festes, i Sílvia, amb l'experiència com a reina de 2017, que les paraules que va escriure l'enyorat Manuel Villarreal i que avui heu tingut el privilegi de llegir es complisquen un any més. Que tot Vila-real, ple de joia i alegria, tinga festa nit i dia. Gràcies als dos per posar veu al nostre prego de 2018 en la il·lusió i carinyo que ho heu fet. Gràcies també a la nostra mantenedora, Lucía Suara, ja siga a les aules de l'Institut Professor Broc i Llop, on és directora, o bé així, en este auditori municipal. No hi ha dubte, Lucía, que la teua especialitat és la llengua, els idiomes i les paraules, però especialment el sentiment i el cor. Amb elles has contribuït a fer encara més especial esta nit per a les noves joves representants. Les lletres i les paraules són una eina poderosíssima, capaç de calmar un xiquet o, per el contrari, d'encetar una guerra. Una eina que pot acoronar una ànima que ho necessite o injectar una energia capaç de moure muntanyes. Com li he escoltat dir recentment del filòsof Luis Castellanos, cuida tus palabras y ellas cuidarán de ti. Per això, Lucía, és tan important que la nostra reina i les nostra cort s'emporten de tu el record entranyable d'unes paraules que els faran reviure sempre esta nit amb il·lusió. Però també hi ha maneres de parlar sense paraules. Es pot parlar amb accions i obres. És el cas del nostre patró, de Sant Pasqual, que en breu honrarem en les nostres festes patronals. Abans que Sant, Pasqual Bailón fou un home que li va saber transmetre als seus contemporanis una sèrie d'ensenyaments basats en l'exemple i els fets. Els d'un xiquet tímid, nascut a una xicoteta població, Torrehermosa, que acabaria sent beatificat fa 400 anys i declarat sant pel Papa de Roma. El d'un pastor d'ovelles que es transformaria en pastor d'ànimes, com a frare franciscà. El d'un aragonès que a Vila-real sentim i estimem com un més dels fills nascuts en esta terra, perquè la senzillesa i la humilitat són virtuts que transcendeixen els segles, les èpoques i les generacions. Virtuts que per als vilarrealencs i vilarrealenques són de les més importants. El seu exemple arriba fins a la nostra generació, fins a esta nit. Que no ho oblidem, és l'antesala de tot el que ens espera només uns dies, en aquestes festes amb les quals retem record i homenatge a la seva figura, al nostre patró. La coincidència en la commemoració dels 400 aniversari de la beatificació del Sant Pasqual farà d'aquestes festes uns dies especials i ho seran encara més per a la nostra reina i dames de 2018. A partir d'esta nit, tot està per escriure, però estic segur que les vostres antecessores ja vos hauran avançat algunes de les coses que viureu i assaborireu enguany. Pareu atenció i preneu bona nota dels seus consells, perquè la reina de 2017, Verònica, i les dames Isabel, Afra, Danae i Mònica són un exemple excel·lent a seguir. El seu regnat, com ho farà el vostre, ha representat de manera impecable els valors de les festes de Vila-real, germanor, tradició, identitat. Per més temps que passe, estos valors romanen inalterables i són el que ens porten a esperar un any darrere d'un altre l'arribada de les festes patronals.
Així va ser fa 50 anys, quan Delfina Roig i les seues 10 dames van lluir la banda de les festes de 1968, o fa 25 anys, amb Carmina Robert i la seua cort. Dues generacions a les quals retrem un merescut homenatge el proper 16 de maig, però a les que vull també aprofitar per agrair la seva implicació amb la festa de Vila-real, com Xim Broc, Encarnita Aixea, Mari Carmen Miravet, Mari Carmen Poré, Maria Dolores Montoliu, Maria Dolores Patuel, Maria Broc, Merche Agulleiro, com a dames del 68, i Cristina Plaza, Marina García Broc, Noemí Soler, Núria Chabrera, Raquel Bort, Silvia Artero, Susana Bautista, la cort de 1993. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i acompanyar a la reina i a les dames un dia com avui. Totes vosaltres heu estat part i protagonistes de les pàgines més importants i inesborrables de la nostra història. Una tasca fonamental desenvolupada any rere any per generacions de dones vilarealenques que durant tot un any assumeixen l'important repte de convertir-se en l'emblema de les festes i en guardianes fidels de les nostres tradicions, identitat i valors com a poble. Unes tradicions que aconsegueixen cada any congregar ànims i voluntats al voltant d'un objectiu comú, el de fer de les festes de Vila-real una referència a tota la nostra província. Cristina, enguany, tu i la teua cort sereu les encarregades de fer reviure aquestes tradicions. No te resultarà difícil. Fins ara ja has demostrat el teu ferm vincle amb la ciutat de la que ara és reina. La joventut antoniana, els lluïsos, la Setmana Santa local, la teua faceta de purissimera i rosariera, una ràpida ullada al teu currículum fester deixa a les clares que mantens un lligam molt estret amb les tradicions vilarealenques, la nostra cultura, la nostra vida social i, per suposat, també les nostres festes. Què és el que vas a fer enguany? El més important, ajudar a mantindre les nostres tradicions, eixes costums que any rere any es van transmetent de pares a fills i d'unes generacions a altres. Tu, enguany, formes part d'eixa valuosa cadena que permet arreplegar el relleu de les generacions de vilarealenques que t'han precedit per a transmetre-li a les generacions que et succeiran. És una roda que mai no s'atura, però és una roda que n'hi ha que alimentar i aquesta és la nostra responsabilitat. Ahí està el valor essencial de la teua tasca, perquè si no hi haguera persones compromeses com tu, tota la tradició acabaria per extingir-se. I mantenir-la viva és cuidar la nostra pròpia identitat com a poble. Orgullosos d'on venim, de la nostra història, de la nostra manera de ser, orgullosos del nostre passat, present i units per avançar cap al futur. Et desitge que ostentes el teu càrrec amb ànims i energia per a fer front a la completa agenda d'una reina, i que tingues sempre en el teu cor una brúixola que t'ajude a orientar les teues passes com a reina, en l'orgull i l'estima per a la ciutat siga el nord que sempre et guie. Nosaltres, el teu poble, estem ací per ajudar-te a tu i a la teua cort. En esta importantíssima tasca t'acompanyaran les teues dames i comptaràs també amb el suport de tot un poble. Clar està, també dels teus pares, Enrique i Maribel, que veuen orgulloses com et converteixes en reina i que tot el que t'han transmès des de menuda ho assumeixes i representes ara orgullosa en la teua nova tasca. Igual que Cristina, les dames de la cort també podeu presumir d'una forta implicació amb la festa i amb Vila-real, no sol ser casualitat cada any. També és el teu cas, Xema, involucrada amb la ciutat a través d'entitats com Joventut Antoniana o la Congregació de la Puríssima, com les teues campanyes, eres una jove inquieta, que ara haurà de fer front a 10 dies replets d'actes en els que hauràs d'acudir a tot, cavalcades, ofrenes, concursos, concerts... Res no falta en l'agenda d'una dama, i segur que la teua família, els teus pares, Santiago i Mari Creu, t'ajudaran a complir amb aquesta apretada agenda. Tens en ton tio un poquet de ventatge, José Pascual Colàs, un excel·lent guia. Una de les coses que segur més vos agradarà serà representar el vostre poble i conèixer noves amistats. Que important és això últim, perquè com la reina i dames de Vila-real, a vosaltres vos correspon també demostrar l'hospitalitat del poble de Vila-real, fent sentir aquells que ens visiten de fora com un mes en la nostra festa, en una ciutat en la qual no se separen propis i estranys i tots siguem iguals. Glòria, no cal dir que tu tampoc et quedes enrere en el teu compromís social amb la ciutat. La Congregació de Filles de Maria Immaculada, la Tercera Orde del Carme o la Unió Musical La Lira han sigut testimonis de la teua implicació pels costums de Vila-real. Ara ets també dama,
seguint les passes de la teua germana Ruth i amb el suport inquebrantable dels teus pares Jesús i Anna. Ara te toca a tu. Estic segur que a la teua faceta de dama li sabràs marcar l'empremta en l'inspiració dels teus pares. Exemple de la dona vilarrealenca d'avui, treballadora, preparada i valenta, que estima la seva ciutat i ens ajuda a millorar-la cada dia, perquè sou dames de les festes, però abans d'això sou dones joves, amb il·lusions i perspectives, com a futura mestra, periodista, traductora, perruquera, experta en turisme o psicòloga esportiva. Dones conscients del vostre paper a la societat d'avui en dia. Estic segur que al llarg del regnat fester demostrareu aquesta fortalesa que ja vos caracteritza en altres àmbits de la vida. Lídia, com les teues companyes, tu tens o sents Vila-real molt dins del teu cor. Per això els teus lligams amb el grup de danses de la Puríssima i la cofradia de la Verge del Carme reflecteixen clarament les teues arrels vila-realenques. Arriba l'hora de veure acomplida una il·lusió que acarones des de ben menuda. Arriba l'hora de viure en primera persona les ofrenes als patrons, la cavalcada, les cites gastronòmiques, de fer-ho a més amb l'orgull de representar unes festes que són referents en convivència. És cert que algunes vegades es produeixen distorsions, algunes molèsties i incidents, però en termes generals podem dir amb orgull que tot i ser unes festes multitudinàries, molt participatives, en més de 200 actes, els ciutadans de Vila-real sabem gaudir d'elles amb normalitat i respecte. Lídia, sigues tu també orgullós emblema dels millors trets que caracteritzen els vilarrealencs i vilarrealenques, la germanor, la col·laboració, l'orgull de ser d'ací. Per a ta mare Montse serà un gran orgull veure com assumeixes aquest paper que de ben segur bordaràs a la perfecció. En el teu cas, Andrea, l'experiència que estàs a punt de viure no és del tot nova. Tu ja has format part del món de les festes de Vila-real sent festera del Crist de l'Hospital, del barri, del nostre barri, del meu barri. I no només això, el teu currículum fester tens també l'honor d'haver estat dama de la Federació d'Entitats Culturals Andaluses de la Comunitat Valenciana, distincions que els teus pares, Vicente i Montse, t'han animat a seguir sempre. Ara eres ja dama de la Cort d'Honor de Vila-real. Des d'este lloc privilegiat podràs viure com mai la teua passió per la música i pel ball, que ja has demostrat des del grup de danses El Raval a l'Associació Cultural Flamenca Andalusa de Vila-real. Què seria de les nostres celebracions si no hi haguera música, veritat, Andrea? El ball, la música, les bandes, els concerts, compliran els nostres escenaris durant les festes. La música és part indispensable de la nostra forma de ser i de gaudir, fent-nos vibrar a tots al mateix ritme. La música, deia Plató, és per a l'ànima allò que la gimnàstica significa per al cos, una part essencial de les nostres vides que en les festes d'ara i de setembre es plasmarà amb actuacions de molt diversa índole, per a tots els públics. Andrea, segur que sabràs treure-li a aquestes festes i al teu paper com a dama tot el ritme, la sonoritat i la bellesa d'una festa vilarrealenca i mediterrània que és també la festa de la música. Cristina, Gemma, Glòria, Lídia i Andrea, esteu a punt de viure unes festes que per a vosaltres seran úniques i irrepetibles. Les tradicions, l'hospitalitat, l'ambient de germanor, la música com a l'element d'unió, els símbols d'una dona forta i treballadora, totes les nostres tradicions, els bous, els actes culturals, tot això són les nostres festes. I tot això ho representeu vosaltres, Reina i Cort de 2018. Una tasca que es veurà reforçada pels ànims, el treball i la cura de les vostres famílies, que vos donaran a l'ec com només la família sap fer-ho, quan les forces fluixegen per la intensitat de les llargues jornades. Avui és dia també d'agrair-los la seva desinteressada participació en la festa. Una festa que, com cada any, no seria el mateix sense el treball esforçat de la Junta de Festes i la Comissió de Penyes, que amb gran dedicació aconsegueixen confeccionar cada any amb èxit unes festes de les que tots podem gaudir. Just és agrair-los i reconèixer-los la seva tasca, un treball que ara en breu s'arreplegaran els fruits en les festes de Sant Pasqual i que no ho oblidem, tornarà a plasmar-se un poc més avant en la festivitat de la nostra patrona, la Mare de Déu de Gràcia. En més de 250 anys, de tradició no ha defallit mai la devoció de Vila-real per la nostra patrona i això ha sigut gràcies a gent com vosaltres, persones que quan assumeixen un compromís el duen fins al final. José Pasqual Colàs i David García, en representació de tots els vostres equips a la Junta de Festes i a la Comissió de Penyes, gràcies en nom de la ciutat.
Som ben conscients que les festes de Vila-real no podrien ser el que són sense el vostre treball. Unes festes obertes, hospitalàries i dinàmiques, que no obliden les nostres arrels, la tradició i la devoció als nostres patrons, sense deixar mai d'innovar i de pensar coses noves. Cristina i Dames de l'Acord de 2018, des de l'Ajuntament de Vila-real vos acompanyarem en el vostre regnat i compartirem amb vosaltres totes aquestes grans experiències que vos esperen. Estarem al vostre costat per a tot allò que necessiteu i per a que un any més les festes de Vila-real siguin tot un èxit. Anem entre tots a aconseguir-ho. Les festes en convivència i en pau són el resultat de l'esforç de moltíssima gent. Moltíssima gent que moltes vegades se viu en silenci, sense la qual la nostra tasca, l'Ajuntament, la Junta de Festes, la Comissió de Penyes, Reina i Dames, seria absolutament impossible. Serveis públics municipals, les forces de seguretat, Policia Nacional, Autonòmica, Local, la Creu Roja, Protecció Civil, empreses col·laboradores, associacions culturals, religioses, socials, de veïns, juvenils, l'Església, cadascú aportant el seu granet de sorra per a fer un programa per a totes i tots. També vostès, senyores i senyors, estan convidats a participar en tot, fent bandera d'allò que som en el nostre poble, orgullosos de la nostra terra, de la nostra ceràmica innovadora, de les nostres empreses, de les nostres noves empreses innovadores, de la nostra ciutat. Fem de les festes de Sant Pasqual la nostra millor targeta de presentació davant del món i gaudim del llegat d'un home humil, Sant Pasqual, del qual encara avui en dia percebem la seva bonhomia i generositat, virtuts imprescindibles per a ser grans en la vida. Senyores i senyors, moltes gràcies a tots per la seva atenció, molt bones festes i especialment m'agradaria avui també agrair la tasca que realitzen els mitjans de comunicació i agrair a tots aquells que sé que s'ha desbordat un poquet la possibilitat d'assistir a aquest auditori que ja per a una ciutat de 51.000 habitants se mos ha quedat un poquet xicotet, pues que estiga la televisió de Vila-real TV4 retransmitint en directe este acte. Moltíssimes gràcies també a les ordenances municipals, a Mancio, que ha fet 1.000 viatges, a Ximo, i a tot l'equip tècnic de l'auditori que ha fet possible un acte com aquest, especialment a tot l'equip de protocol de la Junta de Festes. Visca Vila-real, visca Sant Pasqual. L'acte està arribant al final, ja ha esclatat la festa, visquem-la amb sana diversió, amb poesia, desfilades, cavalcades, rialles i amb alegria. Que la festa siga germanor, visquem-la en pau, harmonia i respecte. Que reafirmem la nostra voluntat i sentiment de fer de Vila-real un poble que estimem i que siguem fidels a les nostres tradicions que perduren en la gent perquè tenim memòria. Acomiadem la reina i les dames de Vila-real 2018 que han presidit aquesta nit en què el vers i la paraula han donat inici a la festa. En primer lloc, demanem la presència de Paula Rico Manrique per acomiadar Glòria Manrique Ruiz. La presidenta de la Comissió de Protocol, Andrea García Mulet, acompanyarà Lídia Estepa Edo. Thank you.
demanem la presència del vicepresident de la Comissió de Penyes, Borja Llop Nacher, per acompanyar Gemma Font Colàs. La Junta de Festes, Pepe Batalla Bosquet, acompanyarà en l'acomiadament Andrea Allén Castillo. T'ha donat l'encàrrec de dur amb orgull el nom del teu poble i de gaudir durant tot l'any del protagonisme indiscutible que té ser reina de les festes de la ciutat que t'ha vist nàixer. Tots els presents retem homenatge, t'acomiadem i et desitgem un feliç temps que sempre portaràs al teu cor. Demanem la presència a l'escenari de la mantenidora senyora Lucía Atsuara Agut per acompanyar en aquest acomiadament la reina de les festes de Vila-real 2018, Cristina Pesudo Marzà. Autoritats, tots i totes, bona nit i bones festes, Vila-real!